El Pla de l'Estany és l'escenari triat per acollir la primera edició del Gospel Diving, un retir dissenyat per submergir els seus participants en un cap de setmana d'aprenentatge intensiu, creixement personal i espiritual a través del gospel. La proposta es durà a terme del 27 al 29 de setembre a l'Arcada, un campament envoltat de natura a Sant Miquel de Campmajor, que ofereix l'escenari idoni per la introspecció, la relaxació, la creativitat i l'aprenentatge. Gospel Diving 2024 està obert tant a cantants experimentats com a aquells que s'inicien en el gospel oferint un espai inclusiu per tots els nivells d'experiència. Gospel Diving ofereix l'oportunitat de perfeccionar les habilitats vocals i d'ampliar el coneixement del gènere i al mateix temps experimentar una profunda connexió amb aquesta música transformadora i que els participants es relacionin entre ells. L'activitat els permetrà treballar de prop amb alguns dels grans exponents del gospel a Europa, ja que es comptarà amb la presència de 8 directors i cantants nacionals i internacionals. I seran el polifacètic Elvis Ediangbonia, cantant, director musical, arreglista i productor amb 3 discos sota el braç i grans espectacles sobretot als Països Baixos. També hi participarà la cantant Wilma Ann dels Estats Units, que actualment També hi participarà la cantant Wilma Ann dels Estats Units, que ha actuat al Carnegie Hall de Nova York i ha fet gires internacionals amb la Bobby Lee's Ensemble. També hi participarà la cantant Wilma Ann dels Estats Units, que ha actuat al Carnegie Hall de Nova York i ha fet gires internacionals amb la Bobby Lee's Ensemble. Des de Madrid hi seran Nancy Roncesvalles, directora del Cor Gospel Madrid. L'acompanyarà el seu solista principal, Amos Obasohan, considerat un dels millors cantants masculins de gospel d'Europa, i David Álvarez, musicòleg, historiador cultural, especialitzat en música gospel i creador de la plataforma Gospel Wall. Hi haurà també gent de casa, com Ariadna Chevalley, cantant del cor Vocal Groove Barcelona, escollit entre els millors praise teams d'Europa pel concurs americà How Sweet the Sound. També David Suárez, director de Gospel Soul, Gospel Beat i Vocal Groove, i Gerson Gelabert, director artístic i cofundador de Gospel Diving, a més de dirigir Mas Gospel, G de Gospel i Gospel L'Amistat. El cap de setmana acabarà amb un concert obert al públic en què tots els participants, juntament amb músics professionals i els professors del retir, presentaran el resultat del seu treball. Les inscripcions ja estan obertes i les places són limitades.